Quina curva, eh? Quantes com enquesta en queden? Un munt. 20 o 27, no? Mira, si veieu aquesta pisteta superxula baixa fins al llac Malawi. És una pista espectacular. Bon dia, ahir ja us vam dir que veníem en aquesta localitat per agafar la barca. Això encara no ho tenim clar. Vam arribar de nit, no es veia res, perquè veieu que no tot són flors i violes. Us ensenyarem la merda de càmping, perquè tenen habitacions, però són de $50. Llavors, el càmping, que et cobren $7 per persona, és a dir, $14 la nit, és això. Mireu, aquesta és la zona de càmping, que és una autèntica merda. Sí que és veritat que tenim un lavabo i tenim una dutxa, però està a prendre pel sac. I a més, això que esteu veient aquí és la brossa, amb totes les gallines. Fa peste. I el lavabo, que és per aquest caminatxo, és allò que està al fons, que hi ha una placa solar. És terrible. De nit no hi ha ni una llum i hem dormit fatal. Ara ens n'anem a veure si trobem un altre lloc a la ciutat per poder dormir, perquè aquí no ens ha agradat gens. I a veure si decidim d'anar a la illa finalment o no, perquè estem veient que els preus allà a la illa també són carillos. És el que té anar d'aquesta manera precària. Però bueno, així és la vida, tu. Bon dia. Com que l'Òscar només us ha ensenyat el lleig, jo us vaig ensenyar una mica lo bonic. Aquí estem al costat del llac. Ho veieu així, hi ha unes onades que flipes. Sembla un mar, però realment és un llac. No sé per què està tan embogit. I després aquí hi ha un lavabo moníssim, tot de fusteta, tot orgànic, amb vistes al llac. El llac està embogit i l'aigua entra fins a les cabanes. I tot el que està a la part de baix està inundat. No sé el que ha passat perquè estigui tan ple i tan embogit. Conclusió. Són aquests que van de jiji-jaja, estan allí i es gasten €50 per dormir, €50 per menjar. Com si fos Europa, igual. És un lloc molt maco per fer el hippie a €50, però... Si vols fer el hippie normal, no pots, exacte. perquè em sembla perfecte, però nosaltres no. Exacte. Per fer el hippie a €50. Exacte. Doncs, com us hem dit, estem a la bonica localitat d'Encata Bay. Estem dirigint-nos cap al port perquè aquest vaixell, que ja us hem explicat que fa 7 hores de trajecte, surt o no surt. L'hora és indeterminada. Ahir ens van dir que sortia, avui és diumenge, ens van dir que sortia demà dilluns, però ara hem anat a un altre allotjament i aquí ens han dit que surt avui. Però a la nit. Avui a la nit. A les 8, a les 9 o de matinada, no se sap. Llavors, ara què farem? Anem al port directament, anem a veure com és el vaixell, que això sí que tenim una mica de caqueta. Desborronament, sí. I llavors el que farem és anar allà, preguntar, però de totes formes estem bastant convençuts de que no en traurem l'entrellat. Home, exacte. Després d'un any d'experiència, sí, això és el que en tenim claríssim. Bueno. Anem a veure com és el vaixell, anem a veure els preus i anem a veure el timetable. Exacte. Vinga. And there. To come back? What's possible? Saturday. But if you want to come back early, what? Lamani. Lamani. Okay. Okay. And what day is possible to come back with Lamani? Dimecres. Wednesday. Okay. Això ens Bueno, només estarem una nit i mitja. Una nit només.
Com ho veus? Okay, there's only these options, with Limani or with Ilala. Limani is Wednesday, Limala is Saturday. Okay. Okay, thank you. And the price is? Yeah, here it's not there. Because this one is not. Okay. Or this one is. Okay. Yeah, I see. Okay, thank you so much. Thank you. Thank you. Vale, doncs ja està. Clar, serà poc per estar allí. Sí, però bueno, jo penso Clar, que estarem igual... 2 dies sencers, perquè marxarà a la nit també. Exacte. I si no, si volem, segur que hi ha barcos petits per tornar. Clar. Que ja ens ho ha dit, que els barcos petits valen el doble. Clar. Bueno, llavors avui ens podem estar una nit, llavors ja no ens diran res. Clar. Ja els semblarà bé, no? Clar, Dic jo, exacte. Estic gravant encara. Vols dir alguna cosa? Doncs sí, sembla ser que demà el ferri aquest marxa a les 8 de la nit. O sigui, és tota la nit. No sé com ho farem, jo me moro. També... We come back now. We come back. Thank you. Ara ens rentaran el cotxe també. Tira recte, tira recte. No sé com vulguis. Ok. Ja ha arribat el dia, estem al moll de la ciutat d'Encata Bay. Avui ha arribat aquell dia que us vam dir que anàvem cap a una illa que es diu Likoma i anem amb un vaixell. Això és una cosa surrealista al màxim. Al màxim. O sigui, increïble. O sigui, la gent es tira com a bojos, van amb unes mercaderies gegants. No sé com passar. Sorry. Little by little, one by one. Madre mía. Vull fer un comunicat urgent. Ai, em marejo. Això és el més bèstia que hem fet mai. És una ratonera. Toma un. Bilal Experience. L'experiència d'agafar un vaixell fins a una petita illa a Malawi. La gràcia que té això és que podríem anar amb un vaixell express que va en una hora, però estem anant amb un vaixell del 1951 i ha plogut, que és de càrrega i de gent local, com podeu veure. Ja veieu com està el moll, ple de gent. Aquest vaixell fa tot el recorregut del llac Malawi, que és un llac immens, però a nosaltres el que ens interessa és anar a Likoma, estar 7-8 hores. Doncs hauríem d'explicar com va anar el tema aquest d'arribar fins a Likoma Island. Com va ser primer l'arribada? L'experiència va començar el dia anterior. Vam anar a preguntar a veure com s'havia de fer tot aquest tema. En un principi, per fer aquest trajecte, ens van dir que només hi havia uns dies a la setmana que sortia, perquè fa tot el trajecte per tot el llac. Va de sud a nord, començant per Monkey Bay, després a pujant fins a Encata Bay, que és on estàvem nosaltres, llavors entra cap a l'interior del llac, primer va a la illa petitona, que està al costat d'aquí de Likoma, i després arriba a Likoma. I havíem de comprar uns bitllets Exacte. de primera classe. Hi ha bàsica,
Després segona classe, primera classe i cabines. Nosaltres vam dir, va, doncs agafem la primera classe, que és a dalt de tot, i així tenim una mica més de contacte amb la gent i tot això. Molt bé. Molt bé. Fins aquí tot correcte. Ens van dir que arribéssim pel matí a comprar les entrades. Vam comprar els bitllets. De primera classe. Ens han dit que a les 6 havíem d'estar aquí, però evidentment no hi ha ni el vaixell ni hi ha res. No hi ha res. Jo crec que ho han de pujar tot, m'esgarrifo. Segurament sortirà allà a les 12 de la nit. Quina hora és? Són les 6:30, 3:45 aproximadament, i després aquí s'ha de dormir a terra. Ja us explicarem com ens ha anat l'experiència. Quan dic que estiguéssim allà a les 6. Clar, què passa? Que aquí a les 6 és negra nit ja. Llavors, clar, nosaltres ens veiem molt, però Sí. ells no es veuen. Llavors vam arribar al port i doncs, tota la llargada del port eren tot de mercaderies, de personals, de gent, amb tota la gent assentada allà a la vora del port. Vam veure que hi havia uns petits bots, com unes pateres, caiucos, digueu-li com vulgueu, són aquests. I ens van dir, bueno, com ha crescut molt el nivell de l'aigua, per unes pluges que hi ha hagut i no sé què, no sé quantos, tots els molls han quedat inundats. I realment és així, perquè ho hem vist a tot arreu, que hi ha arbres dins del llac. Llavors, què han de fer? Doncs han d'anar amb aquests caiucos, El ferri queda al mig de la bahia, diguéssim, s'apropen al port, agafen la gent la càrrega i els porten fins al ferri. fins aquí tot més o menys correcte. Tot era normal. Fins que va començar l'operació sortida. Tenim notícies fresques. Ens hem preguntat, perquè aquí veiem molta gent, molta càrrega, i no sabem exactament com ho havíem de fer. Veiem uns vaixells petitons, com a pateres, i... Pateres. No, tal qual. Pateres, I no tal qual. dèiem, no sé què, com ho hem de fer. Resulta que el vaixell no pot entrar fins aquí per uns temes tècnics, llavors el vaixell s'espera fora del port, i tothom ha de pujar amb aquestes pateres, i llavors et traslladen... Bueno, és riure per no plorar. Això serà gros, Això serà gros. Això serà gros. Sí, ens toca una mica més cap a... Bueno, es veu que hi ha una barca. La barca d'allà quasi que no es veu. En lloc de fer una cua, Quants vots hi havia? 10 vots o una cosa així. En lloc de fer 10 files, allà era un desgavell, cadascú anava on volia, uns carregaven a un lloc i llavors s'enfadaven i els hi treien la càrrega i havien d'anar a un altre, no sabia si pujar o no, perquè clar, allò cada vegada hi havia més càrrega, més gent. Penseu que els caiucos quedaven a un trosset així, 10-15 centímetres de l'aigua. No sé, bueno, era escandalós. era escandalós. A més, t'havies com de barallar, perquè la gent, clar, la gent que va a la classe més baixa, com que van tan apretats, doncs volen arribar els primers per poder agafar un lloc, una mica decent. Nosaltres això ja ho vam veure clar al primer moment i vam dir, bueno, doncs nosaltres ja ens esperem cap al final, és que pots caure a l'aigua, Pots caure a l'aigua fàcilment. De fet, quan ja portàvem 3 o 4 anades i vingudes de tots els bots, va sortir un senyor amb un xaleco que devia ser o del barco o del port i ens va dir, espereu-vos a l'últim perquè si no això, o sigui... Va muntar, aquest paio? Això és una cosa surrealista al màxim. Al màxim. O sigui, nosaltres ens esperem, no? Sí, no, ens va aconsellar, aquest senyor ens va aconsellar amb saviesa que ens esperéssim fins al final. Llavors ens vam anar apropant cap al caiuco i, bueno, vam entrar... Clar, penseu que no hi ha ni escales ni res, és tot pedregós. Sí, sí, és un pedregà. Has de saltar a la Has de barca. saltar. Llavors, bueno, doncs hi ha nois que s'agafen entre les cordes i el bot i van estirant i llavors, doncs, bueno, tu saltes de qualsevol manera, que no et mullis sencer o que no caiguis. Bueno. Pots caure a l'aigua fàcilment. I tot i això, encara no va ser el pitjor. No. La situació ja veieu quina és. Acabem de pujar al bote salvavides aquest
ara el nivell de l'aigua està tan alt que resulta que no pot atracar. Ha d'atracar al mig del llac i aquests bots ens traslladen fins allà. Però és que no hi ha accés de cap classe increïble. O sigui, la gent estirava, la gent estira com a bojos, van amb unes mercaderies gegants i hem arribat aquí, bueno, perquè un noi... Som quasi els últims. Sí, hem començat a xerrar amb un noi, aquest noi ens ha ajudat, va mig pet, però bueno, és maco. La gent estira com a bojos, ara quan arribem al vaixell ens ensenyem com és. Vam pujar allí i, bueno, vam fins al vaixell i vam dir, bueno, vinga, això ja ho tenim mig fet. I allà vam veure el drama. Allí era el drama. Només hi ha 2 entrades o 2 sortides, digueu-li com vulgueu. Una per una banda i una per l'altra. La gent estava completament apilotonada per una porta del tamany d'una porta normal. No us penseu que era una porta d'aquestes d'una comporta. No, era una porta normal. Clar, normal. Hi havia càrregues de sacs al costat de la porta, gent i més gent, i bueno, la gent com entraven, no sé, jo no sé. No, a més a més és que tots aquests caiucos, hi havia 3 files de caiucos. Sí, hi havia 3 files de caiucos i tu no podies entrar directament, havies de passar per damunt de 3 caiucos per poder arribar a la porta. I no us penseu que et tiren una escala per pujar. No, t'estiren des de dalt si tenen ganes. O t'espitgen des de baix els que volen entrar amb tu. És una passada. O sigui, no hi ha ni una escala, hi ha algunes cordes, no? Sí, hi ha algunes cordes del vaixell. Sí. I ja està, i amb aquelles cordes t'has d'espavilar. Estem aquí al vaixell intentant abordar, perquè és un abordatge, al vaixell gros. No hi ha manera, hi ha com a 2 línies de vaixells petits intentant entrar i jo no sé com ho farem, de veritat. Ens haurem de tirar. No, jo passo... Aquest noi ens ha ajudat. Vincent, yeah! Vincent, remember this, yeah! Va pet. Va pet. A veure, enfoca'm una mica cap allà. Però què va passar? Que el nostre capità va decidir que anéssim cap a la proa, llavors no teníem accés a la porta. Aquí el perillós va ser que el nostre caiuc tenia una mica de sostre. Llavors havíem de sortir entre el nostre sostre i la barca del davant. Pots caure a l'aigua fàcilment. Que clar, a veure, hi havia onades, saps? Amb el perill que t'aplastés, exacte, del sostre del nostre vaixell amb el caiuc del costat t'aplastés, perquè això era lo fàcil. No va passar, per sort, perquè ho van fer molt ràpid, com unes anguiles. Que passa que jo vaig sortir i el caiuc on vaig arribar se n'anava cap endarrere i clar, m'anava allunyant. Lo típic de que les cames se te van allargant i dius, hi ha un moment en què no es podran allargar més. Slowly. Yeah, because I am not sure to go there, to arrive there, I don't know. Slowly. Yeah. Llavors, com vas abordar? Llavors vam arribar a la proa, però clar, la proa tingueu en compte que, o sigui, l'havies d'escalar, però allí no hi ha res per posar el peu. Només hi havia unes cadenes, que eren les de l'àncora. Llavors vaig veure una noia que amb un nen petitíssim, aquí al darrere, com el porten ella amb els mocadors, intentava pujar. Una noia que feia 1,5 metres. No arribava de cap manera. La vaig agafar de les cames... És que allà no s'ajuda ningú. Com a 4 o 5 persones allà intentant pujar. O ajudem aquesta noia o no hi cabem. L'Òscar va ajudar aquesta noia, la va pujar... I la vaig fotre a dalt. I llavors jo no em podia agafar a dalt. No arribava. Amb aquelles cadenes, jo havia d'aixecar el meu pes tan llarg com soc. I no sé on vaig treure la força, la veritat, perquè no ho sé. Vaig haver d'agafar-me només amb els braços, vaig haver de pujar, perquè amb les cames no tenia on... Era llis el casc del vaixell. Llavors vaig pujar fins allà. Llavors a la Noe la van ajudar i ja estàvem a dalt. Però una vegada a dalt, clar, nosaltres havíem d'accedir fins a la First Class. I allà vam veure el drama. Allà era el drama. Agafa'm alguna cosa. Vale. Perquè... Espera, vale. Thank you. Espera. Ok.
was good.